suposo que a través d'aquestes imatges tan vives, plenes de color, en aquest dia tan bonic, aquí a la Plana d'Osona, a Gurb, al costat de Vic, ja veieu que hi ha un gran ambient, que és la gent de Convergència, la gran festa de Convergència, que aquest any a més s'hi han afegit la gent d'Unió Democràtica per donar sensació de pinya, de cohesió, no? I és una setmana que hem passat una mica complicada perquè hem hagut de prendre una decisió a Madrid que era a desgana i a contracor, però que sabíem que el malalt, la nostra economia, estava en el quiròfan i que per tant se l'havia d'intervenir, se l'havia de salvar i no podíem mirar cap a un altre costat. Però tot i aquestes decisions difícils, nosaltres recollim per tot arreu que anem unes ganes de canvi realment molt grans, no? I ganes de canvi de moltes coses, d'estils, de projecte, de lideratges, però també ganes de canvi del govern de Catalunya, no? Jo m'hi he referit al final, aquí a Gurb, a la Plana d'Osona. Necessitem un govern que estigui a l'alçada de les circumstàncies del país, a l'alçada del nivell del país, no? Ara tenim els catalans, els 7 milions i mig de catalans que estan aquí i el govern que està per sota, no? Necessitem posar-lo a mida de les ambicions i dels anhels dels catalans. Un govern que estigui a l'alçada d'una història mil·lenària, com és la història de Catalunya, que estigui a l'alçada d'unes institucions que fa 600 anys que existeixen i que han de ser respectades i que han de ser creïbles, un govern que estigui a l'alçada de la nostra economia, de la iniciativa que hi ha entre la nostra gent i de la creativitat, un govern que estigui a l'alçada de la cultura catalana, que és una cultura de gran projecció universal, malgrat que som un país petit, culturalment hem estat sempre un gran referent, un govern que estigui a l'alçada dels anhels dels catalans i també dels anhels de llibertat. Jo els deia al final que jo vull un govern a Catalunya que estigui a l'alçada d'una vella nació d'Europa, que és Catalunya. 1000 anys. Una vella nació d'Europa, però que no només vol ser una vella nació d'Europa inscrita en els llibres d'història, sinó que aspira a ser una nació d'Europa també moderna i posada al dia.